Joan Ramis i Ramis és segurament la figura més reconeguda de la història cultural menorquina per un doble motiu, perquè la seva tragèdia Lucrècia és la millor obra de la literatura catalana i perquè és el primer historiador menorquí. Aquest jurista, poeta, dramaturg, historiador i fins naturalista és un dels referents més destacats de la Menorca il·lustrada, la que es va obrir a l'Europa racionalista de les llums en un temps històric en què l'illa va ser disputada per la Gran Bretanya, per França i per Espanya. Així, el poeta adolescent de l'etapa de formació mallorquina va donar pas al dramaturg amb una trilogia formada en primer lloc per la tragèdia Lucrècia, basada en l'episodi de la història romana de la violació de l'heroïna i del pas de la monarquia a la república. En segon lloc, el drama Arminda, ambientat a la Catalunya medieval, i finalment la tragicomèdia Rosaura, o el més constant amor, ambientada al Portugal modern, en què reprèn el conflicte entre la constància amorosa i la força del poder polític. Finalment, la necessitat que van sentir les noves autoritats espanyoles de comptar amb informació sobre l'illa el va dur a la investigació històrica i, més enllà de les demandes puntuals, va crear un ambiciós projecte historiogràfic. Amb aquestes obres ell volia contribuir que la seva pàtria menorquina, tal com ell l'anomenava, fos coneguda i reconeguda no només per la minoria lletrada menorquina, sinó també per la comunitat culta espanyola i europea dins la qual l'illa havia de trobar el seu encaix. Jo diria que aquest és el llegat viu, tant literari com històric, que Joan Ramis ens deixa al nostre present. El fons Ramis de la col·lecció Flequer es mostra com era el dia a dia de la recerca historiogràfica dels germans Antoni i Joan Ramis. Derivats de tota la correspondència, evidentment, surten les obres que coneixem, tant historiogràfiques com arqueològiques, epigràfiques, de germans Ramis. Però el que trobam en aquest fons són els preliminars, com tota la informació que anaven recopilant l'anaven gestionant, l'anaven classificant i anaven fent petites proves del que serien les futures obres. Per tot plegat, és una col·lecció realment interessant i que, a més, ens porta al dia a dia de la seva tasca, tant a nivell personal, que qui coneixien, a qui no, com a nivell investigador, què feien de tot el que acumulaven i quins eren els seus interessos i les seves finalitats.